Em dic Ruta Issa, sóc il·lustradora de contes infantils i professora de l'Escola d'Art d'Olot. I avui, per Sant Jordi a casa del Cau d'Olot i dedicat especialment a la unitat de castors i llúdrigues, us explicaré el conte de la gallineta vermella, que he il·lustrat amb retalls de roba de colors. La gallineta vermella. Hi havia una vegada una gallineta vermella que vivia en una granja amb els seus pollets. A la granja també hi vivia un gos mandrós, un gat dormilega, un gall d'indi molt xerraire i un porquet gandul. Un dia, mentre la gallineta vermella escatinyava la terra tot buscant menjar, es va trobar uns quants grans de blat i se li va ocórrer una idea. La gallineta va preguntar: «Qui m'ajuda a plantar els grans de blat?» «Jo no», va dir el gos mandrós. «Jo no», va dir el gat dormilega. «Jo no», va dir el gall d'indi xerraire. «Jo tampoc», va dir el porquet gandul. «Molt bé, doncs els plantaré jo», va dir la gallineta vermella. I així es va posar a sembrar els grans de blat amb molt d'esforç. Al temps, el blat va créixer i va madurar i al seu voltant van néixer plantes molt boniques. La gallineta vermella va preguntar als amics de la granja: «Qui m'ajudarà a segar el blat?» «Jo no», va dir el gat dormilega. «Jo no», va dir el gall d'indi xerraire. «Jo tampoc», va dir el porquet gandul. «Ni jo», va dir el gos mandrós. «Molt bé, aleshores ho faré jo». I la gallineta vermella va segar el blat sota el sol del migdia. Quan la gallina va tenir tot el blat segat, de nou va preguntar als seus amics: «Qui m'ajudarà a dur el blat al molí per fer farina?» «Jo no», va dir el porquet gandul. «Jo no», va dir el gall d'indi xerraire. «Jo tampoc», va dir el gos mandrós. «Ni jo», va dir el gat dormilega. «Molt bé, en aquest cas ho faré jo», els va respondre la gallineta vermella i va portar tot el blat al molí. Un cop va tenir la farina, la gallineta vermella la va amassar amb molta cura. Aquest cop tampoc ningú la va voler ajudar. Va formar una gran massa que va posar al forn i del forn en va sortir una fogassa de pa que olorava d'allò més bé. «Qui vol menjar d'aquest pa tan bo?» «Jo», va dir el gos mandrós. «Jo», va dir el gat dormilega. «Jo també», va dir el gall d'indi xerraire. «I jo», va dir el porquet gandul. No m'heu ajudat, o sigui que no el podeu menjar. Aquest pa ens el menjarem jo i els meus pollets». I així ho van fer, i conte contat ja s'ha acabat. La gallineta vermella és un conte tradicional que posa en valor que l'esforç i la constància sempre donen bons resultats.